Hola i benvinguts un dia més a La Vida a Barcelona. Avui ens trobem al districte de Sants, Montjuïc, concretament a la plaça de Sants, i estic amb la millor acompanyant, que és la mama! Un dia més! Comencem la ruta en aquesta plaça perquè era el centre de l'antic municipi independent de Sants fins al 1897, que es va annexionar en Barcelona. Perquè a més molta gent del barri encara té l'esperit i l'orgull de poble, com passa amb els diferents barris de Gràcia i Sarrià, que ja us he parlat a altres vídeos. No portem ni 5 minuts al barri, però la mama ja ha vist lo important. Un forn de pa, mira, és que aquest a més sembla de barri, de producte bo. Sí? Que sí? Ara perquè acabem de dinar, però res, en uns moments estem allà berenant, buscant l'excusa. Nois, veiem indicis de que han estat... Mira, estan desmuntant... Estem gravant l'1 de setembre, doncs ahir van acabar les festes de Sants i estan desmuntant la fira. Quina enveja, eh? En plan, m'hagués encantat viure-la... Podríem haver vingut abans. Sí. Diuen que les festes de Sants són increïbles i que es veu com l'esperit això, que dèiem, molt de poble, i que la gent que és d'aquí a Sants és molt de Sants, no? I ens agrada com aquest esperit. Però això haurem d'esperar l'any que ve. 2026. Ens trobem al carrer de Sants, que una de les dades que segurament que no sabíeu és que és un dels carrers comercials més llargs d'Europa. O sigui, no, sembla molt fort. Jo crec que mai havia estat aquí, en aquest carrer. No, mai, jo tampoc. O potser sí, però no m'havia donat, saps? Jo no, i bueno, m'encanta poder passejar per aquí. Sí, la veritat és que és molt local, ens agrada, la gent és com molt familiar, l'ambient, no? Aprofitant la llargada d'aquest carrer, antigament era la carretera reial que arribava a Madrid. Ara és un reflex de la vida del barri, que hi ha botigues tradicionals, hi ha botigues més modernes, però hi ha de tot. I creuant el carrer de Sant Medir ens trobem al mercat de Sants. La mama em dirà alguna cosa d'aquesta carnisseria segur. Mira com se la mira. La carnisseria. No t'agrada. Sempre passegem, perquè als meus pares els agrada molt passejar per Catalunya, anem a mirar poblets i sí. Sempre es mira les carnisseries i si troba carn diu, me l'emporto. Diu, Sara, què vols per la setmana? Què vols, macarrons, llom, pollastre? Dic, aprofito. Sí. Les carnisseries, les pastisseries, les forneries, sí. Ens encanten. Sí, ens encanta. I si és local encara millor, sí, sobretot si és familiar. Aquí tenim el Mercat de Sants, inaugurat el 1913 amb un estil modernista molt bonic, que va ser remodelat fa poc, però encara conserva l'encant antic. Quina pena, no poder entrar. Ara hem de tornar. Sabeu quina parada hem fet, no? No ens podíem resistir. Havíem d'entrar al forn Balta. Mira les màquines d'escriure, que mones. És que el millor d'anar per barris és que et trobes joies com aquestes. Ens hem desviat del carrer de Sants i ens trobem a la plaça d'Osca, una plaça on antigament era un pati interior i es va obrir com a plaça i a dia d'avui és un punt imprescindible per al barri. Es va convertir en un punt de trobada i a dia d'avui es troben totes les terrasses plenes. És molt mona, mireu, perquè els arbres també fan passar la claror i el sol i és com super cozy, s'està superbé per aquí. I mireu quina botigueta, quin mercat mexicà ens hem trobat a la cantonada d'aquesta plaça. És boníssima. Mira, que guai. Hi ha tacos, articles fets a Mèxic. Que mono. Mireu que mono que al mig del barri de Sants ens trobem al Parc de l'Espanya Industrial, que era una antiga fàbrica tèxtil del 1847, i aquest lloc és molt especial perquè hi ha un estany, unes torres metàl·liques, un tobogan. Que guai, quina il·lusió. Aquests espais m'encanten. I acabem la ruta a l'estació de Sants, el punt que segurament més coneix del barri, però a part d'una estació d'entrada i sortida de milers de persones, ja hem vist que Sants és més que trens i andanes, és molta vida, personalitat, història i de més. Perquè Sants és un poble a dins de la ciutat. I aquí em despedeixo de vosaltres. Moltíssimes gràcies per ser aquí un dia més. Espero que us hagi agradat una miqueta més del barri de Sants. Si us ha agradat el vídeo, no oblideu de donar-li m'agrada, subscriu-vos al canal i us espero a Instagram cada dia, a cada hora. Us el deixo per aquí, que si us agrada estaré encantada de tenir-vos per allà. I ens veiem a la pròxima sèrie de La Vida a Barcelona. No oblideu de que si creieu que he de descobrir espais que vosaltres coneixeu, deixeu-m'ho als comentaris. Fins la pròxima! Adéu!